Gràcies, presidenta, consellera, diputats, diputades, membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca, benvinguts al Parlament i gràcies per la reunió que hem tingut abans de debatre aquesta moció. I permetin-me excusar el conseller, que avui no hi és aquí, el conseller de la matèria, perquè no podia, hi ha hagut un canvi d'horari amb les mocions i havia de ser abans de l'horari i no ha pogut estar aquí. Per tant, permetin-me que excusi per part del conseller Felip Puig. Bé, en primer lloc voldria agrair al diputat Pere Bosch, d'Esquerra Republicana, per posar sobre la taula el debat d'aquest índex de referència, aquesta problemàtica que ens trobem amb moltes hipoteques, més conegut com a IRPH. Bàsicament per tres motius. Un, per visualitzar el problema real que ens preocupa i que compartim i que cal cercar solucions per ajudar les persones. Dos, perquè dona un espai de ressò, com bé demanava el diputat Salvador Milà, i creiem que és convenient, on faci possible que hi hagi possibles afectats que tinguin més informació, que sàpiguen més, que hi hagi pedagogia i que els mitjans de comunicació els demanem que ens ajudin i que expliquin què és el que estem votant avui aquí per donar més informació a la població. I tercer, doncs perquè ha permès explicar i visualitzar la feina feta pel Govern de la Generalitat de Catalunya a través de l'Agència Catalana del Consum, que ha de seguir fent i amb aquesta moció, a més, demanem que continuï i accentuï aquesta feina. Però abans hem d'analitzar quin és el problema per explicar als ciutadans que ens estan escoltant o veient. Que quan una persona anava a sol·licitar una hipoteca per comprar-se un pis, li oferien dues possibilitats d'entrada: interès fixe, que si agafaves aquest pagava sempre el mateix i quedava igual, per tant no hi havia cap risc, la quota era sempre la mateixa, o interès variable. I aquí et trobaves amb l'Euríbor o l'IRPH. Hi havia aquestes dues opcions d'interès variable. El problema de l'IRPH és que és més car, o ha suposat ser més car, i moltes vegades molt per sobre de l'Euríbor. I en la majoria de casos, les persones que triaven aquesta opció de l'IRPH es trobaven que, a més, tenien poca informació i això els perjudicava. De fet, el 2009 la Unió Europea ordena la desaparició definitiva d'aquest índex perquè realment no s'ajusta als preus reals que pertocaria. Però no és fins al 2013 que el govern espanyol hi posa fil a l'agulla amb la llei d'apoyo a los emprendedors que ho fa, però és poc solvent, poc realista i, a més, sense contingut. Per tant, poc o res. És a dir, que el tipus d'interès de l'IRPH és dubtosa transparència i ètica. Doncs això és el que ens estem trobant i això ens han reclamat els membres de la plataforma. I així sembla ser que comencem a manifestar-se amb alguns jutjats, com bé esmentava el senyor Salvador Milà, també, que comença a haver-hi jurisprudència. Però aquí em faig una pregunta, jo personalment, i el Banc d'Espanya on és? Què feia? Perquè els que publicava aquest índex com a autèntic, com a valor, era el supervisor del Banc d'Espanya i aquí ningú els demana responsabilitats, potser haurem de preguntar què feien aquests senyors també, no? I a més vull recordar, malauradament, que l'Euríbor tampoc és garantia d'èxit. Em sap greu dir-ho, perquè el desembre del 2013 la Comissió Europea va multar a 6 bancs amb 1.700 milions d'euros, entre ells el Deutsche Bank, Citigroup i Société Générale. Per tant, ens trobem que no només és l'IRPH, sinó que ens trobem amb l'Euríbor, que també ens pot provocar problemes a la llarga. Què hem de fer? Doncs informar les persones afectades. L'Agència Catalana del Consum ja ho ha publicat a la seva pàgina web, que aquells que se sentin, que tenen dubtes sobre això, que es dirigeixin a les seves entitats bancàries, que preguntin quin índex tenen si no ho saben, o que si no es dirigeixin a l'Agència Catalana perquè tinguin informació, perquè és la clau per començar amb tot això. I l'Agència Catalana què ha de fer? Doncs el que ja va fer amb les preferents. 40.000 casos amb més de 300 milions d'euros retornats als ciutadans que tenien por de perdre i ho han recuperat. Això és el que ha fet l'Agència Catalana i amb aquesta moció que presenta Esquerra Republicana ha de reforçar això i els hem d'obligar. I de fet ens hem compromès públicament a organitzar una reunió amb l'Agència Catalana, amb els membres que avui ens acompanyen, per veure què més es pot fer a part del que aprovarem avui a proposta d'Esquerra. I perquè hem de ser proactius. No podem esperar que el govern estigui esperant, malgrat el que hagi fet molt i pugui fer més, però hem de ser més proactius. I amb una moció, amb les mocions dels ajuntaments que bé ens explicava el diputat Pere Bosch i d'altres iniciatives que s'han de fer per explicar molt bé què és el que està passant, perquè hi ha gent que no ho sap, que ho pateix i ho ha de saber. I això és important. En conclusió, el nostre grup parlamentari, el grup de Convergència i Unió, votarem a favor de la moció amb les esmenes corresponents i les transaccions que ens han proposat i que estem satisfets que així s'hagi transmès amb aquest text. I creiem convenient que en aquells casos que les coses no s'han fet bé, que no estiguin ben resoltes, trobar-hi les solucions, estar al costat de les persones afectades i així ha de ser l'administració pública que ha d'estar al costat de les persones que tinguin dubtes, necessitats i sobretot que ens necessiten. Moltes gràcies, diputats i diputades, presidenta, membres de la PAN.